Com a alcaldessa d'aquesta ciutat, heu de saber, Reis d'Orient, que els nens i les nenes de Barcelona s'han portat molt bé, s'han esforçat molt. Home, a vegades ens hem equivocat alguna vegada perquè tothom s'equivoca, però ens hem esforçat per portar-nos bé i això és el que importa. Fa molts dies que la ciutat de Barcelona s'està preparant per aquest dia. Hem tingut durant moltes setmanes a carters reials i a patges reials que han estat per tots els barris de la ciutat. Hem tingut també la fàbrica de joguines de Sant Andreu treballant sense parar per ajudar els Reis d'Orient a que puguin tenir tots els regals a punt per aquesta nit. Els carters reials i els patges han estat recollint les cartes, milers i milers de cartes que s'han recollit a la ciutat de Barcelona. I els Reis d'Orient han de saber que en aquestes cartes, i a mi molts nens i nenes de Barcelona m'ho han dit, evidentment que demaneu regals, sí? Però no només demaneu regals. Jo ho sé perquè molts m'ho heu explicat, que també teniu desitjos. Desitjos que no són només per vosaltres, sinó que són per tots els nens i les nenes del món, de Barcelona i de tot el món. I un dels desitjos que jo sé que més s'han repetit a totes les cartes és que no volem guerres, que Barcelona és una ciutat que estima la pau, que no vol violència, que no vol que cap nen i cap nena es quedi sense casa o que hagi de fugir per la guerra, que volem ser una ciutat d'amor, una ciutat d'acollida, una ciutat que sap que el més important és cuidar-nos, estimar-nos. I encara que a vegades passen coses dolentes, i aquest any ens han passat coses dolentes a la ciutat de Barcelona, però per això, més que mai, nosaltres en un dia com avui desitgem ser una ciutat de pau, una ciutat d'amor, una ciutat que li vol demostrar al món que acollir a tothom i dir a tothom que és benvingut a la nostra ciutat per viure en pau i en diversitat és motiu d'orgull per Barcelona. Oi que estem d'acord? Bueno, doncs hem arribat finalment, després d'esperar-ho tot l'any, aquesta nit tan màgica i tan especial. Als Reis d'Orient els hi hem de donar les gràcies perquè han fet un viatge molt llarg, molt llarg, han travessat molts països, han fet un gran esforç i aquesta nit, pobrets, tindran molta, molta feina, perquè a totes les cases els estem esperant amb molta il·lusió. Recordeu de posar-los una mica d'aigua i una mica de menjar, molt important, perquè han de fer moltíssima feina. I també els hem de dir que com a ciutat els hem ajudat i tenen preparada una cavalcada perquè ells, amb tot el seguici que els acompanya, que són moltíssima gent que els ajudarà a arribar a totes les cases, doncs perquè puguin saludar a tots els nens i les nenes de Barcelona, començarà aquesta tarda una cavalcada esplèndida, preciosa, on us esperem a tots vosaltres.